Collons, 3 dies seguits conduint. N'estàs segur que anem bé per arribar a Salou? I tant, aquí el mapa ho posa a la perfecció. Ja ho sé, però em pensava que Salou quedava a Catalunya i que eren 150 quilòmetres per arribar a Pequín. No et sembla estrany? No, perquè el mapa diu perfectament, sortint de l'autopista, després de la Xina i després la Polinèsia. La Poli què? Porta el mapa. Cago amb la puta, això és un mapa de PortAventura. I què? Mira, veus? La Xina, Polinèsia i al costat Salou. Què? No em diràs que m'he equivocat? Que havíem de passar pel Far West? La Lluna, eh? Per què en Pep m'ha enviat a la Lluna d'una cosa? Ah! Deu ser que és una drecera per arribar a Salou. Disculpi, senyor astronauta. You know how to arribar a Salou? Salouing? Salon?